Han fet falta de 7 hores per acabar de consensuar un preacord que deixa contents sindicats i direcció d'Aena. L'entesa encara ha de ser refrendada per cada sindicat per separat, però sembla garantit que no hi haurà vaga als aeroports. Més enllà de les garanties laborals, s'ha aconseguit que Aena tingui vot en la gestió dels aeroports a privatitzar. Miguel Ángel Romero d'UGT destacava avui de matí que sigui on sigui que vagin a parar els treballadors d'Aena amb la privatització, s'ha acordat aplicar-los al conveni vigent. També es consolidaran 600 llocs de feina eventuals de la societat pública. La valoración es positiva en la doble vertiente, la laboral, que creemos que se han conseguido la práctica totalidad de reivindicaciones que planteamos, y en cuanto a la privatización no hemos conseguido pararla, pero sí descafeinarla. La privatització descafeinada de què parla Romero suposa que Aena participi en els consells d'administració de les empreses que passin a gestionar-los. Recordem, primer el Prat i Barajas, després Màlaga i Sant Joan. És el pla del govern. Creo que es un buen acuerdo para Aena porque nos permite avanzar dentro de un clima de diálogo y de entendimiento en el modelo que el gobierno planteó y que creo que es un tema absolutamente importante y que es el cimiento de una Aena más eficiente en el futuro. Encara que es privatitzin els aeroports, continuarà havent-hi la caixa comú d'Aena que permet que els beneficis dels més rendibles financin la gestió dels que no ho són tant. Satisfacció tant en el Ministeri de Foment com també en el govern balear davant la perspectiva que es desconvoqui la vaga dels treballadors d'Aena. Una aturada que hagués pogut representar greu perjudici al sector i al conjunt dels ciutadans. Yo creo que es una gran noticia, sobre todo para los ciudadanos que estaban pendientes de que hubiera un acuerdo para tener tranquilidad en relación con sus vacaciones. Con diálogo se pueden conseguir las cosas y yo estoy muy agradecido a los sindicatos. Estem vivint una crisi econòmica de cavall, allà on tot mos està rompent la cara, per ser nosaltres, patronals i sindicats, és a dir, per tant, tots, mos estem rompent la cara per impulsar la recuperació econòmica i està clar que aquesta situació que s'estava donant podria ser un obstacle important a donar un pas molt gran en relació amb aquesta recuperació econòmica. I també el sector turístic valora positivament el preacord amb els treballadors d'Aena. Les companyies aèries, però, li han demanat que es traslladi la situació de normalitat als mercats emissors de turistes perquè sàpiguen que no hi haurà problemes ni per Setmana Santa ni més endavant a l'estiu. Vamos a ver si somos capaces de que haya tranquilidad y que el mercado pues vaya recuperando como está previsto que esta temporada sea mejor, pues vayamos a esperar que así sea. Y ahora esperamos que el titular que va a ser, que se convoca huelga en España, ahora sigue un titular molt més gros, nacional e internacional, que posa s'ha desconvocat la vaga a España per començar a respirar aire fresc en l'economia que tant ho necessita. També respira més tranquil Álvaro Middelman, responsable de l'aerolínia que més passatgers aporta a Sant Joan. L'amenaça de vaga els havia congelat milers de reserves. Amb la ràpida resolució del conflicte, Air Berlin confia recuperar el bon ritme de vendes aconseguit fins ara. De fet, l'aerolínia alemanya ha augmentat la capacitat dels seus avions en més de 150.000 places per aquest estiu i els bitllets ja venuts han incrementat 4 punts. Amb tot, es parla de prudència perquè el preu de la benzina pot jugar en contra. Lo que nos interesa es que sea, quizás a lo mejor no tan espectacular, pero que sea un crecimiento sano y que, como ya he dicho en otra ocasión, que nos sirva para no dejar de lado aquello que consideramos que es necesario para mejorar el destino. Air Berlin aposta per quedar-se a Sant Joan i millorar el hub recentment estrenat amb una aplicació que permetrà reduir el temps d'espera en 5 minuts. A Middelman no li preocupa la propietat dels aeroports, però sí la seva gestió per fer-los més competitius. Yo lo único que pido es que los aeropuertos, y es el sentir de, y en estos momentos incluso estoy hablando como presidente de la Comisión de Transportes también de la Cámara de Comercio, ¿no? De que se gestione de acuerdo con criterios de empresa privada. L'aerolínia estudia obrir una ruta directa amb Itàlia i una altra amb Califòrnia per fomentar les visites dels nord-americans a Petra, poble natal de l'evangelitzador Juniper Serra.